Som Energia, la cooperativa d'energia verda. Hola, bona nit. Som Energia és una cooperativa de consum i de producció d'energia verda sense ànim de lucre, que té com a objectiu aglutinar totes les persones que vulguin canviar el model energètic actual i treballar per aconseguir un model 100% renovable. Aquesta iniciativa va arrencar fa un parell d'anys de la Universitat de Girona i des d'aleshores va augmentant de socis i col·laboradors. Fa uns dies es va donar a conèixer aquesta iniciativa a Sant Celoni i des de Punt Set Ràdio ens van voler informar més detalladament sobre què és això de Som Energia. Per aprofundir, vam parlar amb la Sílvia García i l'Ero Lujilde, membres de Som Energia. Fa un parell d'anys va néixer a Girona una iniciativa que es diu Som Energia, que el seu objectiu primer era crear un moviment social per tal de que hi hagués un canvi en el sistema energètic, ja que el que està vigent ara és del tot insostenible mediambientalment, social i econòmicament parlant. Això surt a Girona, amb una gent de la universitat, deu fer un parell d'anys només, ara ja som més de 5.700 socis, ha crescut superràpid. Som Energia el que fa bàsicament és comercialitzar i produir energia verda. I la idea seria que tu com a persona, com a ciutadà, et puguis fer de Som Energia per tal de ser actiu en aquest canvi. O sigui, de ser-hi partícip. Ho pots fer fent-te soci, que és superfàcil. Només és entrar a la web de Som Energia i omplir un formulari que hi ha molt senzill. Es dona 100 euros al capital social de la cooperativa perquè passes a ser cooperativista. I això vol dir que tens veu i vot a dins de la cooperativa. I tot es fa a nivell assembleari. Paral·lelament, a part de fer-te soci, com que comercialitzem energia, pots passar a facturar l'energia a través de Som Energia. Això vol dir que deixes de rebre les factures d'Endesa i que les reps de Som Energia. I a part d'això, o sigui, no canvia res a la teva instal·lació. En realitat no canvia l'energia que reps a casa teva perquè és impossible poder fer que els electrons de casa teva siguin verds, o sigui, és el mateix, el que rebràs, però el que estàs fent amb això és que, com que Som Energia el que fa és comprar al mercat, igual que qualsevol altra comercialitzadora, però assegurant-se que la mateixa quantitat que estan consumint els seus socis sigui injectada a la xarxa, però que provingui de fonts renovables, com més gent facturi a través de Som Energia, més energia verda, és a dir, neta, estem injectant a la xarxa. La idea és que el canvi vingui de sota, perquè si ens hem d'esperar que políticament ens ho arreglin, no només ens estem carregant el medi ambient, sinó que, bueno, crec que tothom sap. Bueno, estem caminant cap a un gran desastre econòmic, no? El preu que estan començant a adquirir tots els recursos energètics fòssils que hem estat utilitzant fins ara, hem de pensar que, en el cas del petroli, per exemple, el peak oil ja està superat. El peak oil és el punt aquell en el que la producció de petroli ja decau, baixa, o sigui, baixa perquè no n'hi ha més. I bueno, es calcula, i això ho han reconegut fins i tot les mateixes empreses productores, que de cara al 2020, o sigui, tan sols d'aquí a 7 anys, la producció de petroli haurà caigut un 40%. Si ens parem a pensar el que això implica en augment de preus i el que això implica per la nostra vida, o sigui, tot des del menjar, l'aigua, els hospitals, tot funciona a partir del petroli. De manera que o fem un canvi ja, o realment la crisi que ve després d'aquesta encara serà més grossa. Deixant de banda l'oligopoli que hi ha muntat aquí. O sigui, aquest també és un tema que molta gent fa interessar-se per al projecte Som Energia. No només perquè és cooperativista, sinó perquè a més està trencant una mica un esquema de que tenen aquí entre tres, s'ho embutxaquen tot, en un mercat que no s'hi pot fer més que començar a moure-ho i que sigui la mateixa gent, no? La ciutadania, la que generi una demanda d'energia verda, d'energia neta, per tal d'anar canviant una miqueta tot el panorama aquest. A més, bueno, jo també considero que la cooperativa Som Energia té un aspecte molt interessant, que és que a diferència d'una altra empresa que també fa el mateix, comercialitza energia verda, o d'una altra cooperativa que també ho fa, Som Energia el que sí que es compromet és a invertir en producció, en instal·lar més sistemes d'energia renovable. De fet, al tractar-se d'una cooperativa sense ànim de lucre, tot el benefici i que genera la comercialització d'energia, el reinvertim en instal·lar plaques solars, en producció a través de biogàs, de qualsevol tipus que sigui renovable, sempre i quan els socis estiguem d'acord amb la tecnologia utilitzada. Hem de tenir en compte que, per exemple, fins al moment ja portem invertits més de 2.700.000 euros. Tan sols fa un any que estem invertint en projectes i aquest mes de març
pràcticament estarem produint l'energia que consumeixen unes 1.500 famílies. I això ho aconseguim a base de diverses instal·lacions fotovoltaiques que estem fent, d'una planta de biogàs que també estem acabant de construir a Lleida, i, bueno, i de molts projectes que continuarem tirant endavant. Llavors, bueno, nosaltres vam entrar en aquest projecte fa mig any o una mica més ja, no? Realment és una història que quan ho comences a conèixer, no només la idea, perquè és superromàntic i molt maca, no? Però és que hi entres i tothom, som voluntaris tots, nosaltres som voluntaris com tota la resta de cooperativistes, ara amb tot el boom, és que clar, està tinguent tant èxit que no donem l'abast. Llavors, al final s'han hagut de llogar 5 persones a la seu a Girona, bàsicament per agafar el telèfon, perquè clar, és que a nivell de voluntaris i prou era inviable, no? Però te n'adones que no és res que ningú hi vagi per un interès personal a guanyar res, no. És una idea, un projecte, que tothom se l'estima de seguida i que és que per poca, no sé, sensibilitat tinguis en el medi ambient i en la, i amb la teva mateixa, no sé, el sistema ja no només elèctric, sinó com funciona tot plegat, no pots no remengar-te i dir què cal, què s'ha de fer, no? S'ha de difondre el projecte, s'ha d'explicar el que és Som Energia, doncs fem-ho. I per això estem una mica aquí, per explicar-ho. Per festes de Sant Martí vam fer una paradeta informativa, aprofitant que passejava gent, i ens vam adonar que la gent li interessa la idea i que hi ha com una consciència social amb ganes de canvi i tal, que val la pena aprofitar, i que amb la gent que tenim per aquí podríem fer perfectament un grup de treball de la cooperativa i no haver d'anar a Mataró, que ara fins ara estàvem anant a Mataró al grup de treball del Maresme. Bueno, respecte als grups de treball, clar, segurament molta gent no ha de saber què impliquen i què fan i per què serveixen, però bueno, el fet que Som Energia, pràcticament la majoria de la feina es faci de manera voluntària, doncs el grup de treball ens permet organitzar-nos a nivell local, a nivell de territoris petits i desenvolupar diverses tasques, depèn de, bueno, de les capacitats de cada grup. La tasca bàsica i principal, doncs, és difondre, no? que la gent ho conegui, bàsicament perquè la cooperativa no pensi invertir ni un euro en publicitat. Altres tasques que, per exemple, tenen els grups locals, doncs, una mica són o seran els encarregats de tant de buscar projectes d'inversió en producció d'energia renovable com de valorar, perquè una cosa que es vol cuidar molt a Som Energia és que cap projecte tingui un impacte negatiu. O sigui, tots sabem que al món rural hi ha molts pobles que es queixen perquè són pobles petits, de 50 habitants, i tenen instal·lats 200 molins eòlics. A més, molins que són monstruosos. O sigui, Som Energia no vol això. Llavors, una manera d'evitar-ho és que una mica que faci de supervisors és la mateixa gent que viu a la zona on s'instal·laran els diferents projectes. I, bueno, i així hi ha multituds de tasques que arriben a realitzar els grups locals. Tallers per ensenyar a ser eficients energèticament, coses que a priori semblen tonteries com entendre la factura elèctrica, que realment és tot un màster, saber com funciona, com funciona el sistema elèctric, que això és... Ni els ministres ho saben, o sigui, és tan complicat, tan enrevessat, i ho han muntat d'una manera tan opaca que és molt difícil saber com funciona tot, com es decideixen els preus, que, bueno, una mica la tasca és aquesta, no? És intentar que la gent, mica en mica, sàpiga com funciona tot, prengui consciència, pugui participar, pugui decidir. O sigui, l'energia és un... Avui en dia és un servei bàsic, no és un luxe, i amb els serveis bàsics no s'hi pot jugar, llavors va ser hora que prenguem nosaltres el control, no? I una mica Som Energia és això, gent que s'agrupa per prendre el control i decidir què volen amb les seves vides, amb la seva energia. I que una cosa porta a l'altra, o sigui, com més t'informes, més t'hi poses, més aprens, més ganes tens de fer alguna cosa perquè això canviï. Llavors és una mica això, no? Informar. Està molt interessant en els grups de treball, és bàsicament gent que s'interessa pel projecte, que es troben i que decideixen què es vol fer des del seu territori, i fins i tot és un punt de formació, perquè llavors, clar, tens contactes amb altres grups locals, amb la gent de la cooperativa, i bueno, pots anar programant xerrades, pots anar fent coses per anar informant no només els membres socis, sinó també al públic en general, que es puguin apropant. Començar a pagar la llum a través de Som Energia és molt fàcil i el preu no varia. Primer et fas soci i després, si vols, pots facturar a través de Som Energia. El preu de l'energia amb Som Energia és exactament el mateix que qualsevol altre operador, qualsevol altre comercialitzador. De fet, el que hem fet és agafar com a punt la tarifa TURC, que en coneixen, la tarifa d'últim recurs,
que bàsicament és la que tenim tots, és com una tarifa, entre cometes, protegida per l'Estat i tal i qual, i és la tarifa que es basa sobre energia. De fet, com a mínim jo i la gent que tinc al meu voltant que ha fet el canvi sobre energia no hem notat cap tipus de canvi amb la factura elèctrica. En el moment que es constitueix la cooperativa i es pensen que serà comercialitzadora, una de les coses que es va treballar és a quin preu es comercialitza. I es va arribar a la conclusió que el millor era fer el mateix preu, per no donar la imatge de que l'energia neta és més cara, per exemple, i per arribar com més gent millor. O sigui, clar, si tu una persona que no li interessa molt el tema, però que li expliques i diu, home, és que això està molt bé el que m'estàs dient, el primer que et pregunten és, però pagaré més? No. És a dir, si t'és igual, però veus que el projecte és interessant, doncs també t'hi pots apuntar. No cal que siguis aquí un soci superactiu, que facis xerrades, que vagis a les assemblees, no cal, si no vols. Simplement, si trobes que el projecte val la pena, només... També hi ha una altra cosa, fent-se soci una persona pot fer 5 contractes, aquest soci. És a dir, jo sóc soci de Somenergia, la meva llum la facturo a través de Somenergia, però la meva mare, que poder no li ve de gust fer-se sòcia perquè diu, sí, molt bé, però ara no em va bé, o el que sigui, pot contractar Somenergia a través de mi sense haver de pagar els 100 euros. I així, 3 persones més. En total, 5 per cada soci. Per això és per poder augmentar el consum a través de un altre avantatge que té ser soci, que, bueno, que crec que cal dir-ho, és el tema de que ser soci et permet invertir en els projectes. És a dir, Somenergia el que no volem és dependre mai d'un banc, de manera que a priori no ens plantegem l'opció de demanar diners als bancs. Tots sabem que els bancs demanen un tipus d'interès molt alt i que això acaba fent inviables molts projectes. Llavors, la manera que té Somenergia de financiar aquests projectes és que el soci que vulgui pugui invertir en el projecte. Què s'aconsegueix amb això? En primer lloc, Somenergia dona una rendibilitat més alta al soci del que li donaria al banc si tingués els diners allà. I per altra banda, Somenergia s'estalvia part dels interessos. De manera que amb això aconseguim, primer, no dependre de ningú i segon, fer molt més econòmicament solvents els projectes. I trobo que és una idea molt interessant, és com és realment la banca ètica pura, no? La banca ètica en la que és la mateixa persona en la que jo tinc uns diners i vull que s'inverteixin en això i això m'aportarà un rendiment. Però no és una inversió tan opaca com és el banc, no? Que inverteixes els diners i no saps si van a parar a armes, especulació, no en tinc ni idea. Saps perfectament on els estàs posant. L'exemple més poder clar i més fàcil d'entendre seria quan tu tens un telèfon mòbil, que seria el comptador de la llum, i vols canviar de companyia. Vols passar de Movistar a Vodafone, tant és. És molt senzill. Tu tens el teu telèfon, tu truques a la teva companyia, o a la que vols fer-te, no? I dius, mira, és que jo em canviaré de companyia, vull venir amb vosaltres. Doncs és exactament el mateix. Somenergia, quan et fas soci i vols començar a contractar la llum a través de Somenergia, el que et demana és que omplis un formulari, que també és molt senzill, on et demana el número de comptador per identificar on ets. I llavors dir, aquest comptador, senyors, ja no és vostre, senyors Endesa, ara és de Somenergia. Per tant, rep la mateixa energia que fins ara, perquè és l'energia va per la xarxa i no es pot, no, discriminar, però ho factura Somenergia. Per tant, tot el que tu estàs gastant en algun lloc de la xarxa s'està injectant de fonts renovables, perquè és l'objectiu de Somenergia, no? Que tots els seus socis, tot el que consumeixin els seus socis, en un lloc o altre de la xarxa, s'injecti a través de renovables. O sigui, ara mateix, a Espanya, l'estat espanyol, un 31% aproximadament de tota l'energia que es produeix és a fonts renovables. Diuen que l'estat espanyol és un dels països amb un potencial renovable més gran del món, que és una autèntica llàstima que no s'aprofiti. Ara mateix, evidentment, la demanda dels socis de Somenergia, per desgràcia, no arriba a assolir aquest 30%. O sigui, ja ens agradaria ser varis milions de persones consumint i demanant directament aquest tipus d'energia. Però, evidentment, que a mesura que vagi creixent la demanda, aquesta energia, per dir una manera, té un valor més important, no? Qui produeix aquesta energia sap que la ven. Llavors, li estàs donant valor, estàs fent que, mica en mica, les productores tradicionals s'interessin. Hem de pensar, per exemple, o sigui, la idea de Somenergia no és una idea nova. A tota Europa està plena de cooperatives d'aquest estil. Hi ha països com Alemanya, que tenen més de 500 cooperatives d'aquest estil, o Holanda, que estan molt, n'hi ha moltíssimes. I a Holanda, per exemple, la demanda de la gent és més gran que la producció. I què estan fent aquestes cooperatives i la gent en general? Estan obligant a les empreses tradicionals a que, si volen vendre energia, hagin d'instal·lar potència renovable, que ja no els serveixi la seva central nuclear o la seva central tèrmica, sinó que l'han de tancar i han de posar plaques solars, han de posar molins, perquè la gent és l'energia que vol. En realitat, Somenergia,
el primer bri que va sortir va ser un professor a la Universitat de Girona, holandès, que va venir a viure a Catalunya i va comprar-se una masia i volia produir energia renovable. I es va donar que era molt car, volia posar un molí, no podia, no sé què. Va començar a buscar gent o entitats que l'ajudessin i va veure que a Catalunya no hi havia cap cooperativa de les que el seu país sí, no? I que a més funcionava molt d'èxit. I va començar a moure gent de la Universitat de Girona i va començar, no, a sortir la idea de fer aquesta cooperativa. O sigui, té uns referents i funciona. O sigui, tampoc és un invent que ara dius, ai, mira, provem, a veure què passa. No, això funciona a molts llocs i Som Energia estem assessorats per altres cooperatives europees que fa temps que funcionen. I què és això? Mentre hi hagi menys gent que demani energia verda de la que ja s'està produint, anirem fent. Lo realment bo serà quan passem i que les grans companyies es vegin forçades a fer les coses d'una altra manera perquè la gent està demanant que si no produeixen energia verda no volen que els hi facturin. Que Som Energia, o sigui, una cosa que vol és canviar el model energètic. El model que tenim actualment, en el que tenim tota la potència productora concentrada en un únic punt, o únics punts, com serien les centrals nuclears, que produeixen una quantitat monstruosa d'energia. Aquest sistema és un sistema totalment ineficient. És un sistema que requereix que l'energia que es produeix a Ascó es transporti fins a la Seu d'Urgell. Es calcula que les pèrdues del sistema elèctric espanyol són del 70% de l'energia que es produeix. Som Energia el que vol fer és tota aquesta potència instal·lada repartir partir-la pel territori, de manera que ens estalviem tota aquesta gran pèrdua. O sigui, estem parlant d'un 70%, és la majoria de l'electricitat que produïm i que paguem, la llancem, es perd en el cable, en el transport. En canvi, si tu tot això ho vas repartint pel territori, hi ha molt poc transport, de manera que redueixes, o sigui, fas que el sistema sigui realment eficient. Seria el consum de proximitat. És que totes les idees, en realitat, són com molt, molt lògiques i molt bàsiques, no? O sigui, per què utilitzar energia provinent de fonts que s'acaben, per exemple? No? Si podem utilitzar-ne de renovables, o sigui, quan fa sol, el sol surt, dona energia i se'n va, i si no l'agafem, l'estem desaprofitant. I no fa cap mal agafar aquesta energia, ni has de cremar, ni has de... No hi ha cap procés entremig que sigui tòxic. I l'altra idea aquesta, no? De per què anar a buscar l'energia a Pequín o a països, encara no? Encara pitjor, la idea de països que estan en conflicte, bueno, i que estem creant conflictes per l'energia. Si en podem fer aquí i tenir-la aquí i no haver-la de portar cap aquí, cap allà. Sí, sí, no, és que realment té moltes vessants. És com la vessant econòmica. O sigui, avui en dia, en el nostre estat, se'ns estan baixant els sous, estem tinguent unes retallades brutals, se'ns diu que és per fer les empreses més competitives, perquè així exportarem més i millorarem el balanç comercial del país, no? Que augmentarem les exportacions. Però, clar, una de les grans importacions, una de les grans sortides de diners del país és precisament la compra d'energia, comprar gas, comprar petroli, comprar carbó. Si ens produïssim la nostra energia, el país seria tan competitiu que no faria falta recórrer a la tàctica ruïn de baixar els salaris dels treballadors, no? O sigui, que en realitat diuen que es baixen per augmentar la competitivitat, però el preu de l'energia és bàsic amb la competitivitat i no para de pujar. Llavors, si ens ho produïm, si ens autoproduïm la nostra energia, serem un país competitiu. Amb els diners que es van recollint de les facturacions d'energia, Som Energia ho inverteix en crear fonts d'energia renovables. De moment, sobretot, se centra en la solar. Doncs ara mateix, bàsicament, que tinguem muntat només solar. Estem muntant també una planta de biogàs, que la matèria prima són residus com els purins d'animals, i hi ha una intenció de participar en un projecte eòlic. O sigui, anem poc a poc, perquè evidentment és el soci el que decideix amb què sí, amb què no, el tamany del molí, sigui molt gran o molt petit. Però bàsicament és això, és solar, biogàs, eòlica, estem mirant temes hidràulics, però bueno, estem oberts, vull dir, segurament en el futur l'energia que produeix el mar, l'energia que es produeix amb les onades del mar serà molt important. El mar s'està movent tot el dia i aquest moviment es pot aprofitar per produir energia. De fet, qualsevol sistema que sigui renovable i que no sigui un impacte massa agressiu per la gent, ens interessa. Nosaltres podem comercialitzar energia verda si en generem a casa nostra? Les companyies elèctriques ja s'han encarregat de que sigui molt complicat. És a dir, si tu produeixes la teva energia i te'n sobra una miqueta,
et surt més a compte regalar-la a la xarxa elèctrica que no pas vendre-la, perquè hauries d'instal·lar comptadors, t'hauries de constituir com a empresa, o produeixes molt o realment no et surt a compte. A nivell domèstic surt a compte si intentes reduir el teu consum, és a dir, si tu instal·les suficients plaques com per no haver de gastar tant de que consumeixes a la xarxa. Però si produeixes poc, ja et dic, no et surt a compte. No et surt a compte, l'has de regalar. De fet, a Som Energia tenim una xarxa social, la plataforma que en diem, allà es xerra d'això. Hi ha molta gent que demana consell i te n'adones que realment hi ha autèntics cracs del tema, no? I t'aconsellen, t'assessoren, et diuen millor això, millor jo. Vull dir, aquesta ajuda hi és, evidentment. Una mica la idea, com tot, no? Som Energia també vetlla, quan tu penses en produir energia verda, primer dius, a veure, però primer, el millor és no gastar tant com gastem. O sigui, tancar els llums, la tonteria de tancar els llums, ja t'estalvia diners, val? Sí, sempre ho diem, que la millor energia és la que no es gasta, no? Que vull dir, potser això, com a empresa comercialitzadora, xoca una mica, no?, amb la resta d'empreses, però és així. Llavors, el que passa és, tu, per exemple, no vols començar a gastar l'energia que tu produeixes, no? Això jo crec que molta gent que s'acosta a Som Energia també ve per aquí, en el sentit de que, clar, tu pots instal·lar-te unes plaques, per exemple, a casa teva, o no. Jo visc en un pis i no puc instal·lar-me, però vull gastar energia verda. Llavors, és una manera de començar, no?, a motivar l'energia verda, però quan no pots, dius, és que clar, molta gent viu a la ciutat i no pot instal·lar-se plaques, o no es pot fer un molí, o no es, la gran majoria. D'aquí ve la idea també de... Sí, una mica aquest tema seria, com jo a casa meva no m'ho puc instal·lar perquè vinc en un pis, però poder el meu veí que té una casa i li sobra sostre, sí. No? Llavors, no t'ho poses directament a casa teva, però ho poses a una altra banda i produeixes el que tu consumeixes, no? Compenses. Vull dir, el tema és aconseguir, el gran objectiu de la cooperativa és aconseguir un balanç zero entre el que produeix la cooperativa i el que consumeixen els seus socis. És a dir, produir tot el que nosaltres consumim. A Catalunya som 7 milions i mig d'habitants, doncs necessitem 7 milions i mig de socis. Quan expliques el projecte i tal, una de les preguntes o de les observacions que surten superràpid és, per veure, flipats una mica, no? Si tot ho féssim amb energia verda, no podríem viure com vivim. O, saps? O sigui, la societat actual gasta molta energia, molta. I l'energia renovable és el sol, és el vent, són un tipus d'energia que quan es fa de nit no hi ha sol, per exemple, val? I tu vols engegar la tele, posar la secadora, estar a l'ordinador i escalfar-te, bueno, i dutxar-te amb aigua calentona. És que tampoc ara estem dient tota la resta no funciona, tot fora, i tothom ha de consumir energia verda. No, poder tampoc és aquest, no? El que sí, que jo també veig que a la que et poses en aquest mundillo i comences a conèixer-ho, tu mateix vas veient que hi ha coses que poder no calen. És a dir, quan comences a assabentar-te com funciona tot i el que estàs fent, o sigui, les conseqüències dels teus actes, diríem, no? Te n'adones que si tu tries canviar alguna cosa, ho pots fer, no?, amb coses petites d'aquestes. Lo del Capità Enciam és fantàstic, no? Els petits canvis són poderosos. Doncs és una mica això, dir, jo sol no puc canviar el món, però jo i tu i l'altre i tots junts, no?, poquet a poquet, vas fent que la gent prengui consciència també, que prenguem consciència i que comencem a valorar una mica les coses i dir, tanquem el llum, ens fem de Som Energia, no estem canviant el món, però sí que estem ajudant a que les coses comencin a canviar una micona. Exacte, no el canviem, però estem seguint el canvi que volem, no? Perquè al final tots volem un canvi. Si no comencem nosaltres mateixos, no es produirà. I clar, si et diessin, és que és supercomplicat, has de tenir molts diners... No, res, és simplement qüestió de voluntat. Si tu vols, pots fer-te Som Energia i consumir energia verda. I no has de fer cap canvi a la instal·lació, no has de pagar més diners, res. És simplement voler-ho fer. Sí, a més hem de tenir en compte que aquest pagament únic de 100 euros, si algun soci un dia es dona de baixa de la cooperativa pel motiu que sigui, se li retornen. Vull dir, no són 100 euros perduts. És una aportació al capital social i això ho estableix la llei de cooperatives. Vull dir, és així. En la cooperativa funcionen totes així. Des que una persona es fa sòcia de Som Energia fins que acaba pagant realment la seva despesa energètica a la cooperativa, poden passar un parell de mesos. I a partir d'aleshores pagarà la llum cada 2 mesos, ja que Som Energia només treballa amb lectures reals. Tot està a la web de Som Energia, que és www.somenergia.coop, COOP, de cooperativa. Aquí és tot. Tu entres a la web i veus els números de soci, el número de socis que som, que es va actualitzant.
volem anar agafant una mica de llistat de mailings i de gent que li pugui interessar el projecte per fer un grup local al Baix Montseny, perquè és que estem veient que hi ha la gent que li ve de gust suficient com per poder fer un grup de treball. Nosaltres no deixarem d'anar al grup de treball del Maresme, perquè és on hem començat, i vulguis o no, també està bé, perquè comences, veus dinàmiques i hi ha coses xules, però... Bueno, li agafes molt carinyo a la gent. Sí, clar, és això, vulguis o no, és amb un grup de gent que t'estàs trobant i que vas, no?, que estàs creant, estàs posant energia, no?, en un projecte, i te'l fas teu de seguida. Sí, no, a més, hem de pensar que, bueno, Som Energia fa, doncs, 2 anys, més o menys, que hi és, no? I la manera de difondre's ha sigut aquesta, no? Una persona que arriba a un poble o que és d'aquell poble i comença a explicar-ho. I llavors, mica en mica, es van organitzar amb els grups, no? I, clar, ara mateix, la gran majoria del territori no està cobert per cap grup, de manera que contínuament estan generant que sigui el grup de Sabadell, que sigui el grup de Terrassa, que sigui el de Cerdanyola... Ja hem sortit del territori català, ja hem passat a l'estat espanyol, ja hi ha grup a Madrid, grup a Còrdoba, Galícia, s'està estenent, realment sembla, jo que vinc del món de la biologia, sembla la típica infecció per un virus, no? S'estén d'una manera molt gran i bueno, és molt il·lusionant. És un boca orella, o sigui, és un projecte que, com que tampoc es volen gastar diners, com us explicava l'Ero, amb difusió i publicitat, és un boca orella i és un projecte que la gent, a la que el coneix, li agrada i ho explica. I jo t'ho explico tu li expliques a l'altre i l'altre s'ho mira i pum, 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 pum. I clar, va començar a créixer a poc a poquet, però ara, com més gent ho sap, més gent ho diu, per tant, és exponencial. I clar, és que en unes setmanes fan 200 socis. És que estàs flipant, o sigui, tu mires els números, en 2 anys, 5.800 socis, és una passada, o sigui... 2.700.000 d'inversió, és al final, o sigui... Vinguent dels socis i de... Tot plegat és super il·lusionant, no? I dius, bueno, realment sí que la societat està... Jo crec, hi ha una consciència, no?, de canvi, de ganes de fer coses, perquè si no hi poses traves, la gent s'apunta ràpidament. Sí, més o menys jo crec que viu un fenomen semblant al de la banca ètica, no? Últimament està també en plena expansió, i això vindria a ser l'energia ètica. A mi m'agradaria molt convidar a la gent que ens estigui escoltant que agafin la seva factura elèctrica de l'empresa que sigui i li donin la volta. Normalment, al darrere hi ha un cercle, un disc, que ens indica l'energia que aquesta comercialitzadora està injectant a la xarxa per subministrar-nos-la a nosaltres. Si tenim Endesa, si tenim Iberdrola, que sigui, veurem que només hi ha un petit tant % d'energia renovable. En canvi, quan et passes a Som Energia, aquest disc és totalment verd perquè és 100% renovable. I això realment és... Totes aquestes coses fan que, al final, o sigui, alguna cosa que sembla impossible, que és que paguis la factura de la llum content, o es passa. O sigui, la gent té ganes de pagar la seva factura de la llum. Fins i tot, a petició dels socis es va afegir una opció, voluntària, evidentment, que qui volgués podia pagar la llum més cara i aportar aquests diners a la cooperativa. I hi ha gent que ho fa. Quan va començar aquesta cooperativa, bàsicament hi havia gent del món cooperatiu, gent de les energies renovables i gent amb aquesta sensibilitat, no?, de dir, aquesta gent del mercat de l'energia han muntat aquí un tinglado que fan el que volen. No sé si teniu un momentet, us connecteu i busqueu, no sé si l'heu vist, el programa de Salvados de l'Évole, que va fer sobre el tema. És brutal. O sigui, tu veus com funciona i és que per poca sang que tinguis, dius, que això no pot ser, tio. És que ens estan prenent aquí el pèl d'una manera... No pot ser. O sigui, tot aquest col·lectiu que està una mica indignat, enfadat, de dir, no pot ser això, jo no puc fer res, aquesta sensació de que jo sol no puc fer res, sí que pots fer. Ajunta't amb més gent i la cosa té més pes, no? Tot aquest col·lectiu jo penso que també s'aprova molt fàcilment. Hi ha molta gent que només per no rebre la factura d'Endesa es farà de Som Energia, perquè estan enfadats amb el sistema aquest. Ja no només en el sentit de que ens estem carregant, que això ja recordo uns anys enrere, jo tot el tema aquest mediambiental i tal, poder pensar, una mica hippies, no, aquests? A mi no... Però a poc a poc vas prenent consciència i dius, és que a veure, és el teu planeta, realment, i ens l'estem carregant. I és com un seguit de factors que els vas sumant i dius, és que, pues sí, pues val la pena. I no costa res, és entrar un moment a la web, omplir un formulari i passar a entrar en aquest joc, no? De dir, vale, soc part activa del canvi. Les persones que estigueu interessades en aquesta cooperativa per obtenir energia sostenible podeu consultar informació al web somenergia.coop.